la carta de Josep Rull que la Tina ens llegirà. La tercera joventut de la República. Benvolguda Tina, moltes gràcies per la teva carta, per les teves paraules de coratge i suport, però sobretot gràcies pel que esteu fent com a la tercera joventut de la República. El nom ja és absolutament inspirador. Aquestes iniciatives són un autèntic bàlsam per a la nostra esperança i és molt bonic i molt potent de veure aquestes iniciatives de caràcter generacional. La gent gran vetllant pel futur d'aquells que han de venir. Des del Departament de Territori i Sostenibilitat sovint parlem d'aquest compromís moral que tenim amb les futures generacions per salvar el planeta. Apliqueu-ho a Catalunya, al nostre país. Avui no és només una herència extraordinària dels nostres pares i avis, sinó, i sobretot, un préstec que fem als fills i als nets. Conjurem-nos des de Tarragona i des d'Extremera a tornar-los-hi amb tones de llibertat i tones de dignitat. Respirem fons el flaire, l'olor de la ginesta groga, que amara la primavera de Catalunya, la primavera lluminosa d'un poble que ja ha decidit ser un poble lliure. Gràcies per tot, gràcies per tant. Josep Rull i Andreu, Extremera, 14 de maig del 18.